feina boníssima, ens ha encantat i és una oportunitat per donar a conèixer l'obra del Joan Maragall, perquè és bastant desconeguda, molt jovent. M'ha agradat el conjunt, el ritme, la combinació dels textos polítics i dels textos personals, les cartes, amb els poemes i amb aquest lligam amb el conte Arnau, que trobo que és molt intel·ligent. I l'espectacle és emotiu i al mateix temps fet amb molta sensibilitat i amb un ritme teatral, sobretot, que enganxa moltíssim. A mi les obres del Joan Oller, aquestes adaptacions que fa, trobo que són precioses. L'any passat ens va fer la de l'Espriu, aquest any la de Maragall. Està fet amb una sensibilitat exquisita. Igual que el muntatge de l'any passat, que també em va agradar molt. El del Salvador Espriu, que era el mateix estil, m'agrada moltíssim. Sí, molt, molt. A més, hem tornat a trobar un sac d'ulla que feia anys que no la veiem. Fent molta il·lusió. A més, vas retrobant de nou els poemes que havies llegit potser en altres èpoques de la teva vida. Se't fa molt present en Maragall i penses que en segons quines coses hi ha com un déjà vu, no? És a dir, sembla que la història es repeteixi. Penso que és una gran obra. En Joan ens ha fet ja obres molt importants de diferents autors i Joan Maragall en aquest moment, doncs, que jo crec que es torna a llegir a les escoles, en molts de llocs. Jo penso que és una obra, doncs, que ha agradat molt, està molt ben feta, molt ben trobada, i les seqüències, doncs, que fa són emotives i reflexa una mica el gran poeta que ha tingut Catalunya. Molt bé, bons artistes. Ja me pensava que era de Ferroderia. L'obra m'ha agradat molt, sí, és un muntatge extraordinari, un muntatge molt ben fet, i després una dicció molt, molt acurada, crec que és una cosa que hi ha que agrair avui en dia en el teatre. Els actors són bons, sí, els actors són extraordinaris, sí. Són grans actors amb una gran experiència professional i a més jo crec que han aportat també una part de sentiment, és a dir, que senten Maragall i es nota, és la paraula viva. Perfecte, perfecte. No sabria pas a qui triar, perquè bueno, si un anava més bé, l'altre igual, o sigui, no sabria qui destacar, perquè ha sigut una cosa tan, tan rodona, podríem dir, que no, he quedat, però n'he vist moltes, però preciosa. M'han agradat molt, jo penso que han combinat molt bé tota la part de recitació i després també la part, doncs, del coral, que ha acompanyat, i per tant m'han agradat. Han carregat una part poètica en la primera part i després la part més aviat política, encara més polític, més reivindicatiu, ha estat guardat per la segona part i crec que ha sigut un encert.